L'any 2018, l'Ajuntament de Berga va retirar del seu lloc el Cap de Bou que donava nom a la Font del Bou, situada a la muntanya de Caral. El risc de despreniments era molt gran i es va fer aquesta actuació per evitar problemes. 3 anys més tard, l'Ajuntament de Berga ha reposat al mateix lloc el Cap de Bou, però amb un altre disseny, més actual i elaborat pel dissenyador berguedà Salvador Vinyes, que creu que la reproducció actual s'adapta millor al lloc i a l'esperit de l'obra. La nova reproducció del bou no va acompanyada de les obres de millora que s'han de fer per evitar al 100% la caiguda de roques. Segons Aleix Serra, i gràcies als Next Generation, la intervenció al lloc es podria fer abans de la primavera. Per tant, fins aquell moment, la visita a la nova Font del Bou no és aconsellada.